Bon dia, són les 8 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Les pitjors temptacions per sortir d'aquesta crisi són les que exemplifica avui Cristina Fernández de Kirchner. Populisme, macarrisme, deslleialtat i injustícia. Perquè, és clar, aquestes mesures no les aplica contra tothom, sinó contra els interessos espanyols que cada cop pinten menys arreu. Ahir, la nova Evita Perón va anunciar l'expropiació del 51% de les accions de Repsol a l'empresa Yacimientos Petrolíferos Fiscales, YPF, la seva filial en aquell país, sense que el decret nacionalitzador toqui ni una sola acció de la petrolera a mans dels fons d'inversió dels Estats Units, que tenen un 17% del pastís. O sigui que amb Espanya s'hi atreveix, però amb els americans no. O sigui que es pot robar els més febles i els que no tenen exèrcits i economies poderoses. El capítol d'ahir posa en risc un valor essencial, el de la propietat privada, i no es fa amb la noblesa d'Evo Morales, sinó amb la mesquinesa i el tacticisme del que no està convençut del que fa i busca padrins que l'emparin. Sí, l'Argentina ha vulnerat el dret internacional i a partir d'ara s'obre la capsa de Pandora per a qualsevol companyia que hagi invertit en aquest país o que tingui la intenció de fer-ho, especialment si és espanyola. L'economia argentina no passa per un bon moment i els beneficis del gran jaciment de Vaca Muerta, descobert ara fa 5 mesos per Repsol i YPF, eren una temptació massa sucosa. I ara, després de treure els directius de Repsol dels seus despatxos enviant-hi matons, hauran de buscar aliances per tirar el projecte endavant. Seran xinesos o americans els que li prendran la posició als de Repsol? O potser britànics? Tots estan disposats a empassar-se l'ètica i el dret internacional i les Malvines a canvi de sucar calent el pou de la Kirchner. Però a partir d'aquí, el recel s'estendrà per la resta d'empreses que inverteixen a l'Argentina. Primer, les espanyoles, que amb una inversió total de 23.000 milions de dòlars fan que Espanya sigui el principal país inversor. Però de retruc, a la resta, que ara ja saben que els seus drets es poden vulnerar en qualsevol moment en territori argentí. Espanya, però, està sola. Europa li dona suport amb les seves declaracions, però està en altres batalles on l'estat espanyol està sent més problema que solució. Els Estats Units callen perquè ells, de moment, se'n salven, i els ministres Soria i García Margallo, com si fossin Stan Lauren i Oliver Hardy, transmetien ahir a la nit, en la seva roda de premsa des del Ministeri d'Afers Exteriors, la imatge de la tristesa i d'una infinita impotència. Prendrem mesures, deien. Però ningú encerta a pensar en quin àmbit l'Estat pot incomodar els corsaris argentins. Una nova escena penosa de tota la política internacional, però com passa sovint últimament, la reacció més important serà la del món privat. De moment, els inversors ja han castigat les matèries primeres argentines en els mercats de futurs. O sigui que, com es podia preveure, la confiança en aquest país rebrà un cop molt fort que costarà de revertir. L'Argentina viu un deteriorament de la seva balança comercial i un dèficit públic desbocat. I les solucions de l'estil Evita Perón, tard o d'hora, acaben sortint malament, per més que ara el seu públic aplaudeixi. Va passar abans i ara tornarà a passar una altra vegada. El populisme és un narcòtic que ajorna la visió dels corcs, però els corcs hi són. És clar que en aquesta història, qui avui ja li toca ensenyar el cul és a l'estat espanyol, que és l'asa dels cops. Fins i tot aquestes referències reials es permetia ahir Evita de Kirchner. Allí está la caída de las reservas de petróleo, parece casi la trompa del elefante, esa última parte, la trompa del elefante. Si se redujo la producción de petróleo y soy una empresa que vende petróleo, que vende nafta, que vende gasoil, que vende fuel oil, debería haber perdido. No fue así. El que no explica és que el seu país també acabarà com un trofeu de caça. De fet, ella ha obert la porta del safari. Benvinguts a casa vostra. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes.